La secció d'Oriol, què ens porta l'Oriol? La meva secció d'avui, sincerament, heu dit molts noms de gent famosa que surt a la meva secció, m'he espantat una mica, però bueno, la meva secció d'avui va bàsicament sobre el que va passar fa una setmana, que ja n'hem parlat aquí, un dels espectacles més grans del món de l'esport, la NFL, la Super Bowl, i com vam dir, no li interessa ningú una puta merda de la Super Bowl. Per tant, jo he fet la LFC, la Lliga de Futbol Català. Visca. Com que ningú li importa una merda de la Super Bowl, he fet la LFC i vosaltres haureu de dir qui guanya la LFC. Us donaré unes opcions d'una fase regular i haureu de dir uns playoffs i segons els jugadors que juguen a cada equip, haureu de dir qui guanya. Però farem brackets o algo? O triar un? Anirà una semifinal final. Bàsicament, la fase regular consisteix en que a cada província el millor que quedi de la lliga de cada província juga els playoffs. Vale. Jo us explico tots els equips, vale? Secció elaborada, molt bé, Oriol. En cas d'empat? Empat de què, Adrià? I empat de què? Has de dir qui guanya, tio. Adrià, això és com l'equip. Imagina't, ells dos diuen uns i jo i en Grau diuen amb altres, què passa? Qui passa? Ho decideixo jo, doncs. Ho farem a... Veus com podem fer empats? Us explico. Jo ja he decidit el que ha quedat primer de cada lliga regulada de la província, menys la de Girona, que ja està entre dos equips, haureu de decidir. El deixaré pel final. Primer, de Barcelona, com m'heu dit, hi ha molts equips que estan formats per el nom de la ciutat i un animal, és típic dels Estats Units. Però en aquest cas, el de Barcelona es diu Punyalades Barcelona, on com molt bé sabreu, les seves bandes són ràpides com punyals. El quarterback, el que fa el passe, és en Ramon Pellicer. Hòstia, sí, és que heu tret molts noms que surten a la secció, he flipat. I en aquest cas, la que corre és la de Colau. En plan, hòstia, el quarterback és en Ramon Pellicer, li fa el passe i la que corre per la banda per fer... Hòstia, tenen un bon sprint, eh? Sí, sí. Hòstia. La de Colau traient un desnonament. La de Colau es cardava i va tot, hòstia. Té una bona recepció. Jo crec que... Ah, no, sí, hauria però... molat que el que corre venís en patinet elèctric, la veritat. També, veritat, és robant. Clar. Uf, top, eh? També... Punyalades Barcelona. Com celebraria el touchdown, la de Colau? Perquè, és clar, vull dir, en el futbol americà, quasi és més important com celebres el punt que no pas com el fas. Perquè això va així. Però bueno, passem a Lleida. L'equip de Lleida que ha passat als playoffs es diu la Boira Lleidatana. El quarterback és en Pablo Hasél. Hòsties. I en aquest cas tenim dos corredors a l'equip de Lleida. La Queca, l'ovella d'en Carles Puyol al Cracòvia. La Queca. I en Carles Porta. En Carles Porta. No, no, en plan, juguen a dues bandes aquests. Anem a posar quarterback i corren a dues bandes. Anem a posar llum a la foscor, eh? Una puta cabra, una puta ovella i en Carles Porta. Sí. No joke, la final és entre Lleida i Girona. La queca d'en Carles Puyol és de les coses més famoses que hi ha a Lleida. És que no hi ha gaire res a Lleida. La bueno, queca. Tarragona, l'equip es diu Romanos Tarraconensis, és en llatí. A Tarragona només hi ha romans. Sí. Romans tarragonins, la traducció. El quarterback és el grup Laxambusto, en plan tot el grup Laxambusto és el quarterback. Hosti, són de Tarragona. I el que corre és Antoni Gaudí des de la tomba. Hòsties! En plan... Antoni Gaudí de Tarragona? Sí. Estic flipant. Sí, sí, sí. Clar, aquí heu de pensar, vull dir, va amb rodes la tomba. L'Antoni Gaudí, fugint del tramvia, corre molt, eh? Ah. O poder no va córrer gens, perquè no se veia venir. Bueno, doncs passarem a Girona, passarem a Girona, que aquí sí que heu de fer la primera decisió. Està entre dos equips. Les Llúdrigues de Banyoles. Sí, home. Hòstia. Llúdrigues de Banyoles. 4 bac, Miquel Noguer. Déu. Té un bon tiro aquest. Té un bon braç. Té un bon llançament. Aquest ho tira tot. Hòstia. I els dos corredors per les bandes que recepcionaran seran l'Ester Guerrera. Està bé. I el negre de Banyoles. No, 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 és que Banyoles se'ls peta, eh? Banyoles se'ls peta. Està volant. Vull dir, literalment, l'Ester Guerrero, un llamp. Qui són el negre de Banyoles? Un altre llamp. Els altres que poden passar a la província de Girona són les Lleones Gironines. No, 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 no. El quarterback és en Marc Gasol. I el que corre és en Carles Puigdemont. No. Però des de... Clar, en Carles Puigdemont està bruixat. En Carles Puigdemont va córrer bastant, també, per marxar. Les Llúdrigues de Banyoles. Les Llúdrigues de Banyoles passa. Estompeixen. Crec que tinc algun bràquet ja muntat, allò. Jo també, sí, jo també. M'he oblidat una cosa, però clar, a la final de la Super Bowl també hi ha una cerimònia a la mitja part. Haureu de decidir qui fa la cerimònia de la LFC. Vale, una cosa, jo vull dir una cosa. En Carles Puigdemont és un playmaker, perquè quan va fer aquell intercanvi va fer una molt bona play, eh? Se la va sacar molt però, aquest punt, eh? Sí. En Miquel Noguer, Ester Guerrero i el Nacre de Banyoles fan, és que fan una combo perfecta, jo crec. Sí, sí. Jo, la Trinitat. Sí. És que jo crec que tenim clar ja qui guanya. Sí. Va, en resum. Bueno, no sé dir jo. Els playoffs quedarien entre les Llúdrigues de Banyoles i el Punyalades Barcelona. Les Llúdrigues
Partit igualat, però jo crec que els Llodrigues guanya. Per mi aquesta era la final, eh? Uf, no, Ada Colau, no, no. Ada Colau contra Miquel Nogué, cuidado. Cuidado, eh? No, jo crec que Miquel Nogué se la... No, tipus, batallet d'alcaldes, eh? Hi haurà un bon enfrontament a la banda esquerra, sobretot a la de... A la de... Clar, és que són les... El... Clar, tenim l'Ada Colau, que va a la banda de les Punyalades Barcelona, i l'altra tenim l'Ester Guerrero. Això, l'Ester Guerrero amb el... Però qui més hi havia a Barcelona, a part de l'Ada Colau? Home, el quarterback és en Ramon Pellicer. I en Xavier, i en Xavier Trias? No, no, en plan, quarterback n'hi ha un normalment. Menys el Tarragona. Però per què tenim dos bandes a un i l'altre no? Estils de joc diferents. Sí, són estils. Ah, vale, vale. Uns aposten... L'Ada Colau val per dos. Banyoles aposta totalment per la dreta, són de dretes... Que guanya Banyoles per superioritat numèrica. Saps què passa? Que l'Ada Colau té dues versions. L'Ada Colau burgesa i l'Ada Colau stop desahucios. Clar. Llavors n'hi ha dos. Vaig amb Banyoles igual. Cuidado, l'Ada Colau, vale, recordem que l'Ada Colau quan vol es vesteix de superheroïna i fa meravelles. Sí. Vale, doncs a la final de la Super Bowl de Catalunya hi hauria les Llúdrigues de Banyoles, sí. I a l'altre costat heu decidit entre la Boira Lleidatana, on hi ha quarterback amb Pablo Hasél i la Queca. Hasél. No, i en Carles Porta. I a sí, i els romanos tarraconensis. Els romanos estan al fons. Pobre Alexan Busto, eh? Sí, allà, en Carles Porta s'estompeix tot. Jo crec, vale, que sí. Sí. Votem tots la Boira Lleidatana. La final de la Super Bowl és entre les Llúdrigues de Barcelona i la Boira Lleidatana. No. Ningú li importa la final. No, les Llúdrigues de Barcelona no, les Llúdrigues de Banyoles. No, diem de mitja part. Les Llúdrigues de Banyoles i la Boira Lleidatana, perdoneu. Sí, vale. Això a la final. La què mitja, passa? Hem de decidir part. La cerimònia de la mitja part. A mi m'han arribat ofertes per qui vol fer la cerimònia. Jo tinc clar, també. Jo tinc clar. Sé què diràs. Hi ha una ABCD. Dius ofertes. Em sap greu. M'han arribat aquestes ofertes. Ah, vale, perdó. Espectacle entre Lluís Llach, els Catarres, Miqui Núñez, Charango i Baltònic. Nom de l'espectacle. Els carrers seran sempre nostres. La cançó que ho peta més és un remix entre Agafant l'horitzó i l'Estaca. Hòstia puta! Vaya banger de cançó. Uau, és molt bona, eh? És que jo et diria aquesta sense saber les altres, però... Els altres, clar. Això és perquè anés el puny al còric. Inclou tota Catalunya. L'altre espectacle és entre en Josep Carreras, un dels membres dels Tres Tenors, i en Serrat. Hòstia. El nom de l'espectacle és com el títol de la Lliga, però... Lliga, es diria Lliga de Futbol Català, però continueu formant part d'Espanya. Cançó copeta és Pel teu amor de Rosó. No, mateixes vibes que Freddie Mercury i la Montserrat Caballé. I la Montserrat Caballé, eh? Sí, sí, sí. M'agrada més la primera, però... Jo també em quedo. Jo crec que és molt top, eh? La primera és molt de revolució. Següent espectacle. Espectacle, espectacle entre la Rosalía i Rocco Banana. Nom de l'espectacle. Rosalía, ningú li importes, només ens interessa Rocco Banana. La cançó que ho peta més és un remix entre Motomam i La meva festa. Hòsties! Hòsties! Una cosa, no sé si això ho veurà algun DJ. Però si algú pot fer un remix... Una cosa, els de la nau, que s'estiguin ja, sisplau. Si a la nau posen Motomami remix La meva festa... Seria un escàndol. És que explota la nau. De fet, crec que jo arribaré a casa i vull fer-ho. És que jo de gran seré deixat per fer coses així, eh? És que molt d'aquestes coses. M'estàs fent triar entre L'Estaca de Lluís Llach i La meva festa remix Motomami? Remix Agafar l'horitzó i L'Estaca entre remix Motomami i La meva festa. Ho teniu? Tenim... No, hi ha una altra. Ah, encara n'hi ha una altra? Sí, espectacle tipus com el que li van fer la Rihanna, però en comptes de la Rihanna és en Jordi Wild. El nom de l'espectacle és Així és la puta vida, motherfucking Wild. I totes les cançons de Jordi Wild ho peten, en plan, no hi ha una cançó única. Està que arda, eh? Està que arda. Muy buenas tetas, por cierto. Va, a mig un partit de... Jovem, quina et quedes? Vale, què diguem? El guanyador, que jo crec que tothom el té clar i apostarà per comerç aquí local. Local. I qui fa l'espectacle? El guanyador és, òbviament, les Llúdrigues de Banyoles. I també apostaré per local i diré Rocco Banana. Ara! I millor jugador? Rosalía. Millor jugador? Et recordo els jugadors o no? Recorda'm els jugadors. Vale, el quarterback és en Miquel Nogué i les dues bandes està formada pel Negre de Banyoles i l'Ester Guerrero. Buah. Bona banda. Feu ronda i m'ho penso. Però d'aquí a la final? Les Llúdrigues de Banyoles contra la Boira Lleidatana. Jugadors, jugadors. La setmana MVP. Tots. També el de la Boira Lleidatana, vols saber? Sí. Vale, en Pablo Hasél, la Queca, vale. L'Ovella en Carles Puyol i en Carles Porta. Carles Porta és top, eh? Vale. Jo ho tinc molt clar, ja. Guanya Banyoles, en un enfrontament molt, molt complicat, però al final acaben guanyant. La cançó Rocco Banana amb la Rosalía i l'MVP... Si perds, no pots ser MVP, no? Però aquí sí, en plan... Vale, doncs l'MVP amb Pablo Hasél. Juga de locus, juga de locus,
però perd perquè la cabra d'en Puyol no està del tot fina. No està fina avui. Ja tinc MVP. Penso el contrari. Puc dir el meu MVP? Digues MVP. El meu MVP no és cap dels que has dit, és l'entrenador de les Lliures Espanyoles, l'Andreu Funtas. Ara! I l'assistent, l'entrenador assistent, en Miquel Sois. El porter. L'Andreu Funtas. De què s'ha fet l'Andreu Funtas? Si mai a la vida passa això, a mi que em tirin les cenisses al camp en aquell dia. Hòstia santa. Jo diria que guanyen les Llúdrigues, està clar. Millor jugador el negre de Banyoles, crec que amb aquella llança s'ho carda tot. El negre de Banyoles, ja, i l'espectacle... És que jo pagaria la meva vida per veure la Rosalía i Rocco Banana cantant junts, seria un espectacle. Però... Bueno, no, què coi? Ara. Rosalía i Rocco Banana, que... i que paguin més perquè vingui Lluís Llach, que és l'únic que m'interessa. Ara! Exacte. No es pot ser. En Lluís Llach cantant la meva festa? La meva festa! Seria boníssim. Seria boníssim. En Lluís Llach és l'única persona catalana que ha complert el Camp Nou, no? Crec. En Lluís Llach ha complert el puto Camp Nou. Saps qui també implorirà el Camp Nou, no? En Piqué. En Gerard Piqué amb la Kiss. Gerard Piqué. Toma. La Shakira omplirà. Bueno, Adrià, faltes tu. A veure, jo crec que apostem tots per Banyoles. No, jo no, eh? Jo dic que la Boira de Lleida, sí, amb la Queca. Amb la Queca. Fuera d'aquí! Fuera d'aquí! Queca, MVP. Com es nota, com es nota MVP? Que ets de Mieres, cabron. Va, calla't. De la Garrotxa. Queca, MVP, fotent un carro espectacular. En Pablo Hasél, bona mà, però no dona la talla. En Hasél és boníssim, t'ho dic ja, eh? I clar, en Hasél pensa que fa passes des de dins. En Carles Porta. Carles Porta, no, en Carles Porta. No? I la Queca? Sí, sí. Fan una molt bona dupla que es trenquen la defensa de... En Carles Porta pujessin de la Queca i van a tot hòstia. Per això no hi ha qui els pari. En plan, com diuen, pa'lante. Pa'lante. I l'actuació està claríssim. Motomà m'hi recomana. Sí, sí. La portada amb Pablo Hasél és que té quatre homes a sobre sempre. En Carles Porta sobre la Queca dient, comencem. Comencem. No hi ha àrbit, ja amb Carles Porta dient, comença el partit. I es posen en Pablo Hasél a l'altra punta per dir, hem d'arribar fins al final de la presó. I van fins allà. Molt bé. Molt I aquí cau la meva secció. Com es nota que l'Adrià és de Mieres i no li cau bé Miquel Noguer? No, sí, yeah, sí. Jo, saps que Miquel Noguer va ser alcalde de Mieres? I tant que ho sé. Home, Adrià, ho has dit tantes vegades, ja. Literalment, és tota la presentació. O sigui, tu coneixes un tio de Mieres i et diu, que en el meu poble ha sortit de Miquel Noguer. És el millor que ha sortit de Mieres pels mierencs. Hi ha molta cosa que ha sortit de Mieres i no se sap, eh? Hi ha molt drap brut a Mieres, digue-ho. Molta gent ha sortit d'allà. Mieres, la cuna del Pla de l'Estany. Molt bona secció, eh? M'agrada. Crec que és la primera secció teva que m'agrada. Molt bé, Oriol, l'aplaudim. Aplaudiment per l'Oriol. L'he treballat. Sí, molt bé, Oriol. Ens ha agradat, ens ha agradat.